pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. El poble mana, el poble demana diversions barates. Episodi menys 13. L'atzar i la sort. És evident que a l'episodi menys 13 parlarem de la sort, que pot ser bona, dolenta o nefasta. La sort és allò que et pot venir per davant o per darrere. Trobar la parella ideal és qüestió d'atzar i també de bona vista. Mamala, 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 mamala. Per escollir un bon habitatge, mireu bé i fixeu-vos-hi que l'arquitecte no es digui Calatrava. Ja ho diu el refrany, el dia 13 no és un bon dia per viatjar. Avui només hem parlat de l'atzar i de la sort. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates de l'estiu. Fins llavors, a reveure! Fills de puta, volessin no veuríem mai el sol. Ens ha quedat de traca i mocador. De traca i mocador.